El dia 25 de febrer va tenir lloc la primera reunió amb la direcció per tractar sobre la reestructuració de CaixaBank. Aquesta primera reunió s'emmarca en el període previ de negociacions establert al conveni col·lectiu abans de recórrer un expedient de regulació d'ocupació, encara que en tot moment l'entitat expressa la seva intenció d'aplicar acomiadament col·lectiu, com es contempla en l'article 51 de l'Estatut dels Treballadors. És inadmissible que l'empresa tingui la intenció de fer una reestructuració de plantilla de 3.002 persones aplicant l'article 51 i desvinculant-se de bona part del seu actiu més important, persones que ho han donat tot per l'empresa i a les que ara sembla que l'entitat vol girar l'esquena. Comissions Obreres, com a primer sindicat a CaixaBank, afrontem aquest procés de reestructuració bàsicament amb dues premisses. La primera és que CaixaBank és una entitat que no ha rebut cap tipus d'ajuts públics, no ha estat per tant intervinguda i ha superat amb molta solvència tots els tests que s'han fet a les entitats financeres del sector espanyol. En conseqüència amb això, nosaltres únicament en aquest procés contemplem mesures de caràcter voluntari, perquè en cap cas, Comissions, signarem extincions forçoses de contracte. Els afiliats i afiliades a Comissions Obreres de la Caixa som un conjunt de més de 15.500 treballadors i treballadores, amb consciència social i amb una total implicació amb la Caixa, però també som gent amb principis que no ens deixarem doblegar per la direcció i que lluitarem tots units, disposats a arribar on calgui per defensar una sortida digna i voluntària.